el que hem fet és posar-nos a treballar. És a dir, nosaltres som dels pocs municipis que tenim un servei de socorrisme propi, som 24 persones treballant a peu de platja, a més hem afegit 6 controladors que diàriament, des de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda, estaran també per ajudar a la gent que vindrà a les nostres platges, però sobretot el que tenim molt clar és que la platja és un espai de lleure, és un espai de famílies, som privilegiats per tenir unes platges meravelloses i el que hem de fer és permetre que tothom pugui gaudir. Això sí, recordant sempre que tenim aquest estiu unes limitacions que hem de saber respectar tots. Porque era el primer día y nos hacía ilusión y nos han dejado nuestras hijas a los nietos y en la playa es nuestra esencia, el mar, para mí, es algo maravilloso. Sí. Mantenim distàncies i tot plegat, així que estem aquí disfrutant, malgrat el dia, però disfrutant, com es pot. Sí. Vull dir, fa estiu i ja 1 de juny i no poder venir, així que felices de que es pugui venir ja, de poder, sí. Sí, no tenir la sensació que a les 10 has de ser fora de l'aigua, no? Que t'estaries una mica més d'estona i et banyaries una mica més. Sí. Una miqueta més de llibertat, perquè hi ha hagut una miqueta també de psicosis, de persecució per part de la policia, també anaven massa saco anaven, però bueno, és normal. Sí, no hi ha gaire ningú. La veritat pensaven que vindria més gent, però no hi ha gaire ningú. Vull dir, i ens va molt bé. De fet, ja hem fet el nostre perímetre, ja ens hem situat bé. Les roques, sense voler, ens han fet una miqueta el perímetre que han de mantenir les distàncies i tal, però I si hi hagués hagut molta gent, doncs haguéssim marxat, cap problema amb això. Però ens ha anat molt bé el dia. Sí, això es farà d'una manera de vigilància planificada, no? Per part de la policia, també per part dels agents cívics i amb elements com puguin ser drons, com puguin ser que ens donin una agilitat molt ràpida per tal de poder saber com estan. No? Nosaltres les platges principals, les cales principals les tenim controlades en tot moment i les que són més petites, el que són les roques, evidentment serà més complicat de controlar, però nosaltres transversalment amb la resta de forces i cossos de seguretat, amb Mossos d'Esquadra, que aquest any també posa en funcionament la policia marítima i la resta de forces i cossos intentarem fer un control sobretot en base no tant de que es faci bé o no, sinó sobretot de garantir la seguretat i la seguretat en el bany de la gent.